veient la concurrència que estem aquí, doncs evidentment hi ha gent que podria parlar amb molt més detall, precisió sobre en Julià. També vaig pensar, bueno, hauries de dir alguna cosa interessant, però mentre m'ho anava preparant pensava, no, miraré la cara de la gent i a partir d'aquí doncs, diré el que crec que s'ha de dir. Ara veient les vostres cares m'ho poseu molt difícil, perquè què us he d'explicar jo a vosaltres que no sapigueu, no? A part d'això, el Toni m'ha trepitjat algunes coses que volia dir sobre una mica doncs, la generació, que diem la generació del 79, no? La generació que l'any 79 doncs, vam decidir que calia un independentisme, però calia també una política independent de l'autonomia. Una gent que no érem autonomistes radicals, que no confiàvem que l'autonomia arribés a portar la independència, sinó que la independència només podria arribar a partir del col·lapse de l'autonomia, com sembla ser que s'està produint. No? Però bé, vaig pensar, bé, val la pena que hi vagis per parlar del nen, d'en Julià, també per respecte a la seva memòria, però també per l'estima que tinc a la seva família. Aquí tenim el Jordi, l'Antoni, els 6 germans. També perquè vam ser conciutadans santboians durant una època. Ell va arribar a Sant Boi molt jove, amb 10 anys, per tant va viure allà l'etapa de l'adolescència, l'institut. M'agrada, i a vegades ho poso com a exemple, que era la família Bavia, doncs, i en Julià, vivien, podríem dir, a l'última casa del poble, no? L'última casa del poble de sempre, de tota la vida, en contacte directe amb el que s'estava fent amb el nou Sant Boi que s'anava creant uns metres més enllà d'aquella casa, no? Barris populosos, que en 10 anys van multiplicar per 10 la població de Sant Boi, que van canviar tota la fesomia del poble, les relacions socials, les entitats que van deixar d'existir, aquelles entitats de tota la vida que semblava que aguantaven la vida del poble, doncs van deixar d'existir. Ell a l'institut anava amb fills de la immigració i quin millor lloc per adonar-se d'allò que és la base fonamental de l'independentisme d'esquerres, no? És a dir, que l'alliberament nacional i l'alliberament de classe no només són el mateix objecte, sinó que tenen el mateix subjecte. Per tant, doncs que no es poden deslligar les dues coses i que hem de treballar i que a la gent del Baix Llobregat ens agrada pensar que vivim en un lloc que s'assembla molt, on hi ha totes les contradiccions, on hi ha totes les complexitats que han de crear el nou país que volem. El nou país que volem no serà un país del passat que ja no existeix, sinó que s'assemblarà molt al Baix Llobregat. S'assemblarà molt a les complexitats i a les relacions i a les diversitats que hi ha en aquests espais. I en Julià va créixer políticament a partir d'aquesta realitat que l'envoltava. Quan parlo del Julià, com el Marcel ha dit abans, clar, se'n fa com una mena de trena o de nus entre ell i el Patufet, entre l'Albert Ibáñez i ell, no només perquè eren els dos amics, sinó perquè tenen una trajectòria tan paral·lela que se'n fa molt difícil. Fa anys, quan això de la memòria històrica es va començar a posar de moda, van posar una placa a la plaça de l'Ajuntament de Sant Boi on hi havia hagut un antic bar, el bar Pirret, que era un centre de reunió de l'independentisme nou, dels joves independentistes i dels iaios de l'independentisme que havien viscut la guerra i que estaven per allà, com en Joan Cerdà i altres. Doncs van posar una placa i van posar en record del lloc de trobada dels independentistes d'abans i els de sempre. I van posar els dos noms, van posar l'Albert Ibáñez, el Patufet, i en Julià Bavia, el nen. I aquella placa, ara no hi és perquè algú va comprar aquell edifici, es va fer una façana nova i aquestes coses que passen, però cada vegada que passo per allà me'n recordo molt d'aquesta fusió entre aquest independentisme tan jove, de criatures que van aprendre tot dintre de l'independentisme, primer les Joventuts Revolucionàries Catalanes, després el Sant Provisional,
després que van fundar l'IPC, que van fundar el Moviment de Defensa de la Terra, per tant que van posar les bases no només de l'estratègia independentista, sinó de la primera expressió de masses que va tenir l'independentisme modern. I com diu el refrany, d'aquelles noses, aquests confits. Se'm fa molt difícil pensar que això que està passant ara no té res a veure amb aquesta tossuda voluntat d'uns quants, de molt pocs, que vam ajudar a crear aquesta estratègia independentista. Aquesta cèl·lula del baix mítica, el Marcel, la Isabel, el nen, el Patufet i altres, que van demostrar que es podia treballar per l'independentisme, que es podia fer independentisme en uns entorns en els quals semblava ser que les preocupacions podien ser unes altres, i ells van fer la fusió aquesta. Per una anècdota divertida, eren anys en què per les parets del Baix Llobregat apareixien moltes pintades. Algunes havíem d'anar tan de pressa que a vegades no controlàvem massa el que posaven. Va haver-hi molt de temps que a les parets del sanatori de Sant Boi, el psiquiàtric de Sant Boi, hi havia una gran pintada que posava llibertat dentistes catalans. I clar, la gent pensava què deuen haver fet els dentistes. Una mica més enllà n'hi havia una altra, que posava llibertat patotes catalanes. Doncs clar, a vegades la nostra mà amb l'esprai anava més de pressa del que havia d'anar. Però eren uns anys de molta il·lusió, de construcció de l'independentisme peça a peça, perquè aquest independentisme es va construir peça a peça i en base de voluntats, diguem-ne, de gent com el nen. Jo no vull acabar sense fer una reflexió de present, diguem-ne. Aquí estem gent que hem tingut en aquests últims anys trajectòries diferents, i penso que m'agrada més parlar que en un moment determinat es dona una bifurcació dintre l'independentisme que no pas d'una cosa més de trencadís. Hi ha una bifurcació que intenta expandir l'espai de l'independentisme i penso que entre tots això ho hem aconseguit. En aquests moments el bosc independentista permet anar d'arbre en arbre sense tocar terra, diguem-ne, des de les platges de l'esquerra més moderada i de la socialdemocràcia fins a l'alta muntanya de l'esquerra més alternativa i anticapitalista. La nostra obligació, l'obligació de la gent que veig aquí al meu voltant avui, és que no hi hagi clarianes en aquest bosc, que aquest bosc sigui molt dens, molt tupit, i que perquè qualsevol cosa que es faci, que posi distàncies on no han de ser-hi, algú les aprofitarà. Algú anirà a viure en aquestes clarianes. Algú farà nosa en aquestes clarianes des d'una perspectiva d'alliberament nacional i de classe. Perquè volen dividir aquest sentiment i aquesta estratègia que és una i indivisible. I aquí estem, la gent de frontera, que jo m'agrada considerar-me gent de frontera i com veig moltes cares aquí que vivim en les mateixes fronteres, doncs penso que tenim aquesta obligació. La memòria del nen, la memòria d'en Julià ens porta a vetllar perquè puguem anar saltant d'arbre en arbre que el bosc independentista sigui bosc frondós, aquest bosc que vagi de mar a muntanya i que no dongui opcions a la creació d'uns espais que el que volen és trencar aquesta unitat política entre la gent que volem el socialisme, que volem la justícia social i la gent que volem la independència i una república catalana amb tots els drets i els drets del món. Moltes gràcies.